Bona tarda a tots i benvinguts a la nova era del News and Events en streaming. A partir d'ara i tots els dilluns estarem en directe aquí a esditv.com, a les televisions de l'escola o també al portal de ustream.tv a les 3 del migdia. Podeu recuperar tots els nostres reportatges i vídeos també al nostre portal de YouTube o de Vimeo. Ja sabeu que només ens heu de seguir a Facebook o Twitter per estar a l'última de les notícies del canal. Han sigut uns 5 mesos de molta dedicació per part de totes les unitats implicades en el projecte, però aquest programa el dediquem a tots els alumnes residents implicats que fan que tot això sigui possible des de darrere de càmeres. Comencem amb el News and Events. Els alumnes de segon de gràfic i multidisciplinar han inaugurat l'exposició Cal·ligrafia ESDI, que podeu veure al hall de l'escola. Els treballs exposats s'han realitzat per l'assignatura de projectes amb la col·laboradora docent Sílvia Escursell, en la que han treballat a partir de dues metodologies, el tempo lento de les coses fetes a mà, on la persistència, la lentitud i la constància són els valors primordials, i l'experimentació i la curiositat. I és que escriure a mà comporta unes sensacions que encara avui l'electrònica no ha fet possibles. I ja tenim disponible el nou número de la ISO, el número 38. En ella podeu informar-vos de totes les novetats amb segell ESDI, la propera remodelació del hall, per on paren els nostres graduats i totes les novetats dels nous estudis en UI UX Design que s'impartiran a l'ESDI a partir del curs 2014-2015. Podeu descarregar-vos-la gratuïtament a la web de l'ESDI o podeu trobar-la a la recepció de l'escola. I bones notícies per a tots els seguidors de l'ESDI dissabte, ja que tornen aquest proper dijous 27 de març a l'escola. Encara no sabem a qui ens portaran en aquesta ocasió, però de segur que no ens deixaran de sorprendre'ns. Anunciar-vos que la setmana vinent seran al programa. Estigueu atents a les seves xarxes i apunteu-vos la data. I amb motiu del 20è aniversari, el CCCB ha obert les inscripcions per un interessant concurs de curtmetratges obert a tothom sota el tema Fora de casa. Es pot narrar des d'un ampli ventall de possibilitats sempre que tracti de la migració dels treballadors a països estrangers a la recerca de feina, un tema molt al dia i que ens toca a tots de molt a prop. La convocatòria és oberta fins al 30 de maig i en trobareu més informació a cccb.org. I aquesta setmana us recomanem el dissenyador i artista Jaime Jayón, un madrileny amb un interessant currículum d'experiències professionals i creacions en les quals barreja art amb disseny. Destaca per la seva transversalitat en les seves múltiples creacions en disseny industrial amb base artesanal, en interiorisme i en la creació artística. Actualment és una de les figures més importants del disseny contemporani. Doneu-li un cop d'ull a jayonstudio.com. I el pròxim 22 d'aquest mes arriba la jornada de portes obertes a partir de les 11 del matí per a tots aquells que estigueu interessats en cursar qualsevol dels 6 itineraris que ofereix l'escola. Cal confirmar assistència a info@esdi.edu.es. Aquesta és una de les dates que es recalcaven al Saló de l'Ensenyament i és que l'escola hi va ser present en els 5 dies a la Fira de Montjuïc de Barcelona. I com no, ESDITV hi va ser present i a continuació us mostrem un resum del que va ser. Vídeo dins. Estudiants, molts estudiants, aquests eren els principals protagonistes que es van acostar fins al Saló de l'Ensenyament que va tenir lloc del 12 al 16 de març. L'Escola Superior de Disseny ESDI va participar en aquesta 25a edició amb un estand dissenyat des de la Unitat d'Usabilitat i Producte juntament amb alumnes residents i va aprofitar l'ocasió per presentar-hi els nous estudis. Recordar-vos que la setmana vinent ja podreu veure el reportatge. Volem agrair a les estudiants de tercer de moda, la Laura Puig de Llívol i l'Helena Rossell, que han sigut les que ens han vestit en aquests dos últims programes. Podeu veure tots els estilismes al nostre perfil de lookbook.no.
Res més, us deixo amb la meva companya Isabel Palà, que avui entrevista a dos dels membres que estan implicats en el PFG del projecte de la motocicleta Gala 209. Fins la setmana vinent. Bé, doncs com deia la meva companya Kate, avui volem parlar d'aquest projecte de final de grau, Gala 279, que és de quatre estudiants de disseny de producte d'aquí de l'ESDI, però avui tenim doncs una representació de l'equip, tenim a la Sílvia Arts i al Marc Capdevila. Benvinguts els dos. Hola. Expliqueu-nos com explicaríeu el vostre projecte a la gent que no el coneix. Doncs el nostre projecte tracta d'una motocicleta de càrrega interurbana destinada a la ciutat de Barcelona, que intenta estar pensada per tots aquells cervells que porten una càrrega petita, mitjana, i que actualment utilitzen o furgoneta, cotxe o la motocicleta o un scooter. Mm-hmm. El que hem vist és que aquestes scooters tenen un cubicatge molt baix i, per tant, la problemàtica és que la seva agilitat i la mobilitat de la ciutat mm-hmm. es veu perjudicada. I també, per altra banda, si poguéssim substituir molts d'aquestes furgonetes que porten una càrrega molt petita per un altre mitjà de transport, que seria la motocicleta, uh-huh. Afavoriríem el flux de la ciutat de Barcelona. Uh-huh. Molt bé. Em sembla que ell vol afegir alguna cosa. També és un projecte molt interessant perquè també és combinar una moto de càrrega uh-huh. i també fer-la com agradable a nivell visual i també que es pugui enfocar a un altre tipus de públic, no sigui només professionals, sinó també autònoms o també no, gent que li agrada la moto. Uh-huh. Llavors és un projecte que intenta combinar molt racional i també molt a nivell de punt de vista visual també. Uh-huh. No? Com neix una miqueta aquesta idea? Vosaltres detecteu una necessitat o quin és? Bueno, la idea va néixer de nosaltres quatre, que volíem fer un projecte que fos més interessant i que fos més, un projecte més gran, diguem. Llavors ens semblava que la idea de fer una moto era força, era una idea que era molt interessant i bueno, va néixer, diguem, això. Llavors vam començar pensant en la idea de fer una moto elèctrica, però realment no resolia cap problemàtica. Uh-huh. Llavors, investigant més en aquest tema de la moto i de la ciutat, vam veure que hi havia una problemàtica amb el trànsit i de la congestió del trànsit. Llavors vam orientar-nos a fer com podem fer una moto, que és molt àgil i pots anar per tot arreu, uh-huh. i que puguis portar molt pes, que sembla com dues coses completament oposades, no? Uh-huh. I quins elements heu considerat o heu tingut en compte? Principalment hem tingut les necessitats de l'usuari, no? De tots aquells serveis que necessiten transportar una càrrega mitjana petita per la ciutat. Llavors també hem tingut molt en compte l'ergonomia i totes les necessitats de pujar de la moto, baixar de la moto, l'aparcament, l'estacionament, de com treuen la càrrega, les necessitats de portar el casc, mm-hmm. altres documents o altres pertenències de l'usuari, mm-hmm. no? Mm-hmm. Vull dir, sí, és un projecte molt ampli, que engloba quasi tots els aspectes del disseny industrial, no? Mm-hmm. Vull dir, des d'aspectes molt tècnics com l'ergonomia o com fer un xassis, per exemple, i aspectes més a nivell visual de com fas unes tapes de la moto que siguin boniques o una imatge mm-hmm. gràfica més o menys agradable. Sí, tant la part útil com la part estètica, mm-hmm. no? Les sí, sí. coses. A tots els membres de l'equip li interessava el tema del transport i la mobilitat? Perquè a vegades posar-se d'acord és complicat. No, sí, perquè a més és un projecte tan ampli que cadascú pot fer una part que li agrada més o l'altra part. Mm-hmm. Llavors hi ha molt per fer i hem fet molt també. Però sí, és un projecte molt ampli, llavors hi ha molts aspectes que anar fent. No? També intentem ajuntar les habilitats de cada un per fer d'un treball com una motocicleta que pugui ser un treball molt extens i que puguem ensenyar totes les nostres habilitats en el món del disseny. Cada un desenvolupar la part que més bé se li dona. No? Ho desenvolupem tots junts, però cada un se li dona millor una part i, per tant, aquest és el que controla més cada part del projecte. Vosaltres el projecte l'esteu desenvolupant, també es pot seguir a través d'un blog. Uh-huh. En quin punt es troba ara mateix? Doncs ara mateix, bueno, des d'aquest matí hem acabat de fer el xassis i a partir de demà o demà passat comencem a muntar la moto, fem unes primeres mm-hmm. proves i llavors ens queda fer tot el tema de modats en 3D, de fer les tapes, que les tapes és com la part exterior de la moto, mm-hmm. fer encaixos, també fer, clar, com que és de càrrega, hi ha un espai que ha de ser hermètic, que no pot entrar-hi l'aigua, mm-hmm. i ens queda tenim molts fons oberts encara per resoldre. Heu tingut per això la col·laboració de Honda. Expliqueu-nos una miqueta com ha participat en el projecte. Sí, Honda finalment ha col·laborat amb nosaltres donant-nos una moto, una Honda Forza, que d'aquesta ens ha permès extreure el motor i utilitzar-lo. És un motor 300, per tant, aquest motor ens ajuda en l'estabilitat i l'agilitat de la moto que nosaltres volíem pel projecte. Mm-hmm. I també ens ajuda en qualsevol
dubte que tinguem, sí, doncs podem posar en contacte amb ells i amb assessorament, exacte. Ara, quin serà el següent pas? Com us agradaria que evolucionés el projecte? Bueno, ara mateix ens falten realment, potser, com es podria dir, empreses que ens puguin donar el seu saber fer o que ens poguessin donar o deixar components per tal de que puguem posar-los a la moto. Això és un dels aspectes que tenim bastant solucionat, però sempre va bé que grans empreses mostrin el seu interès en aquest projecte. Com esteu fent una miqueta la difusió, donar-ho a conèixer? En el moment això, amb un blog o també amb aquest tipus de suport, o també revistes, o diferents medis, bàsicament. I de boca a boca. Creieu que pot ser útil per moltes persones, per molts serveis, per exemple? A qui podria... Sí, principalment ens hem enfocat en usuaris de missatgeria, com poden ser correus, MRV, aquests que porten paquets mitjans petits. També hem tingut contacte amb el SEM de Barcelona, van ser molt amables i ens van guiar per les seves instal·lacions, ens van ensenyar tot el material que portaven per les intervencions, i en aquest aspecte els hi servirien per les intervencions més bàsiques d'ajuda a les ambulàncies o pels serveis a cases. També vam parlar amb un parc de bombers per si els podria ser útil i també amb el RAC. Molt bé, doncs moltes gràcies als dos per estar aquí, per explicar-nos el vostre projecte i molta sort, a veure si hi ha més empreses que s'interessen i podeu tirar-lo endavant. Sí, estaria gràcies. Molt bé. Gràcies. Gràcies a vosaltres també per seguir-nos un dia més en aquesta nova etapa del News and Events. Ens retrobem, com sempre, la setmana vinent, el dilluns a les 3 de la tarda. Fins aleshores.